Ostres, quin fet fan aquest sistema. Ahu, ahu. Sí, Déu-n'hi-do. Has vist el nou T-74C? És una passada. No, però he vist el material del Disney Plus Day i... Ostres, ja ho han penjat? Me'n vaig corrent a veure. Quin hype! Sí, ja veuràs, ja. Hello there. Ahir va ser el Disney Plus Day i ens van ensenyar unes quantes novetats del que està per venir, però no ens van ensenyar més que el tràiler que ja s'havia vist l'any passat i que s'havia filtrat el dia abans d'Obi-Wan Kenobi. Jo encara no l'he vist i vaig a veure'l, a veure què em puc extreure en aquest primer tràiler i quina opinió me'n faig. Anem a veure el tràiler i a veure què hi trobem. Molt bé, tenim l'Ara Baratxau i l'Ewan. Veiem uns concepts que em recorden molt al concepte de l'Obi-Wan a l'estàtua Mythos de Sideshow. Seguim veient imatges d'episodi 3 i més concepts molt variats. L'últim recordava Hot Breathing. Els hi fa il·lusió retrobar-se. Molt bé, molt Vader. Juguen amb espases, tots dos, estan encantats. Ells s'ho han passat molt bé, està clar. Molt bé. Doncs ja està, poc que ens han ensenyat. Seguim mantenint el hype. Suposo que no triaran gaire a ensenyar-nos. Potser serà d'aquí un parell de setmanes en el D23 i no sé si l'Investors Day també, però vaja, qualsevol cas no han ensenyat gaire. Curiós que la setmana passada ensenyessin el tràiler de The Book of Boba Fett, quan avui era un dia fantàstic per tornar-lo a veure. Potser no volien que els productes de Star Wars, les noves sèries de Star Wars, tapessin tota la resta de novetats que han anunciat, no? Perquè és molt probable que estigui tan potent que realment hagués eclipsat les novetats més petites com les sèries. A veure, tenim un resum per aquí. Predator, Ice Age, clar, posen un tràiler de Bad Batch, et tapa Ice Age, Willow, pot estar interessant. També ens han presentat el cast. Hocus Pocus 2, jo tinc molt ganes, però m'encanta la primera pel·lícula. La sèrie de Tiana, a veure com els hi surt, una sèrie musical. I de Marvel em fa molta il·lusió la tornada de la sèrie d'X-Men de 97, que era molt bona, molt fidel als còmics. Una sèrie nova de Spider-Man, Marvel Zombies, que té tota la pinta que era un What If. No em sorprendria que algun altre d'aquests univers de What If tinguin una expansió més endavant. Moon Knight, que ja coneixíem, She-Hulk, Miss Marvel, Secret Invasion. No han donat dates, només han ensenyat logos. Ha quedat una mica deslluït el dia, però bé, suposo que ho rebrem d'una manera una mica més dosificada en endavant. Doncs això ha estat el que ha donat de si el Disney Plus Day, que ens ha deixat els de Star Wars amb una petita decepció, perquè n'esperàvem molt, perquè hi havia filtracions de que ensenyarien tot, i de fet no han acabat ensenyant res. Ens han castigat una mica per les filtracions del dia anterior, i jo entenc que és això, que és que no han volgut que el contingut de Star Wars eclipsi tota la resta de contingut que tenien per presentar, que tot i que hi ha coses interessants, ni de bon tros porten el hype i el soroll que tenen les sèries de Star Wars. Que es guardin, que quan arribin ens emocionin i que la força us acompanyi.
Ja? Això era tot? On està el tràiler de l'Andor? I el de The Bad Batch, segona temporada? Res de Mandalorian? I res més de Boba Fett? Ai, quina desesperació! Obi-Wan, et vull veure! On ets?